Al carrer de Vivers de València i a la 50a edició de la Fira del Llibre ens visita Xavier Bosch, que ve a presentar-nos Nosaltres dos, una novel·la exitosa, l'èxit del Sant Jordi d'enguany, que ha sigut publicada per l'editorial Columna. Xavier, benvingut. Moltes gràcies. I enhorabona, llibre més venut del Sant Jordi. Molt content de la confiança que fan els lectors un any més de decidir que els ve de gust llegir una història de sentiments universals com és aquesta. Sí, perquè Nosaltres dos enguany, però l'any passat en Algú com tu també va ser més de 60.000 exemplars venuts. Aquell tenia el premi Ramon Llull al darrere i això ajuda molt. I aquesta novel·la, en canvi, s'havia de defensar sola, anava a pèl per entendre'ns, i per tant estic molt i molt i molt agraït i content i satisfet de la resposta dels lectors, que a més ja fa un mes que va sortir el llibre i em comencen a respondre a través de Twitter, que aquí hi ha la meva direcció, i els està agradant tant o més que l'algú com tu, de manera que estic molt, molt content. La prova Sant Jordi. La prova Sant Jordi. La prova Sant Jordi. Presenta a Quim i a Laura, que són els protagonistes de Nosaltres dos. El Quim i la Laura són dos amics que es coneixen a la Facultat de Traducció i Interpretació quan tenen 18-20 anys. La vida encara no els ha posat a prova. A la universitat la vida és joc. La novel·la té tres moments, són dos amics en tres moments, que responen a aquesta pregunta si és possible o no l'amistat entre un home i una dona. El segon moment es retroben al cap de 15 anys, quan en tenen 35, són ja les hores vertiginoses, tots anem de corcoll per treballar, per formar una família, són els anys que hem de triscar de valent, i allà sí que la vida ja ens ha posat en alguns esculls, alguns tràngols, algunes primeres morts familiars que s'han hagut de superar, un altre tall i arribem a la tercera i última part de la novel·la, per tant seria plantejament nus i desenllaç, on es retroben tots dos quan en tenen pràcticament 50, de fet es troben a la festa dels 50 anys d'ell. Jo em faré 50 aquest estiu i això m'ha permès fer aquesta mirada indulgent sobre la maduresa, aquesta anàlisi, aquesta reflexió de veure que ja hem fet més tros de recorregut al darrere del que ens queda per davant. No? Per tant, és moment de posar el comptador zero i de veure que en el món professional, en el món dels sentiments, ja no hi ha res a perdre. Que o ho fem ara o ja no ho farem mai. Com te trobares aquí amb la Laura? Com els trobara? Sí, com te trobaren a tu, o tu els trobaràs a ells. No de moment l'autor encara fa anar els personatges per allà on vol. No? Allò que diuen que no, el personatge se'n va escapar i em va dur fins a no sé on. No, de moment el control m'agrada tenir-lo a mi. El Quim és quan la primera part és un jove seductor, despreocupat, de bona família, família d'hotelers del Passeig de Gràcia de Barcelona, que té la vida bastant resolta, i que li passarà un fet crucial familiar, una desgràcia que no explicarem, que fa que comenci a fer allò que s'espera d'ell que faci. En canvi, de manera molt diferent, la Laura és una noia vitalista, idealista, que sap que la vida es basa en coses no gaire grosses, en els detalls, que és rural, és de Banyoles, d'una família més humil, i que de mica en mica veurem com en aquesta amistat que es va trenant durant 30 anys es van assemblant l'un i l'altre. La pregunta és aquella que es feia el filòsof britànic George Steiner, no? Si dos amics es converteixen en amants, poden tornar o no a ser amics com abans? Doncs jo tinc una resposta personal al marge de la novel·la i la novel·la va per un altre camí que no desvelarem. Però que no explicaré. Però sí, poden ser prototips els dos personatges perquè, a més, per exemple, el cas de Quim, fill d'un hostaler, i un hotel és un univers que dona joc de moltes coses, no? Un hotel és una metàfora de la vida, no? És una vida en miniatura, Hi ha gent que s'hi està molts dies, igual que hi ha gent que viu molts anys, hi ha gent que es mor jove, hi ha gent que s'hi està una sola nit, hi ha gent que es pot pagar una habitació sense finestra, hi ha gent que es paga la suite i buida tot el minibar perquè no li ve d'aquí. Hi ha gent que hi riu, hi ha gent que hi plora, hi ha gent que es dutxa tres vegades al dia perquè l'aigua de l'habitació es pensa que és de franc, hi ha gent que no es dutxa mai, com a la vida, que també n'hi ha que els ensumem i no s'han dutxat en setmanes. No? Per tant, l'hotel em servia com a exemplificació també del pas del temps. No és només els 30 anys de relació d'amistat entre tots dos, sinó també com canvia la societat des de l'any 84 al 2001 o al 2016, que és quan s'acaba la novel·la. Barcelona, un altre protagonista, aquesta la de fons, era una Barcelona 84 abans de la nominació olímpica, bruta, amb l'autoestima baixa, tancada al mar, d'esquena al mar, més ben dit, no? I ara és una ciutat que s'agrada ella mateixa, que mira el mar, que s'ha obert, que no només és barri gòtic que brotejava i modernisme de Gaudí, sinó que és moltes més coses. I algun editor em deia, home, llegint aquest llibre s'entén ara perquè molts europeus volen venir a viure a Barcelona o passar-hi, si més no, 3 mesos o 3 setmanes. No? Perquè volen trobar-se en Quim i Laura. Segurament, volen anar a l'hotel del quan Quim. Quan se tenen 20 anys, la vida està per davant. Quan se tenen 35,
comences també a estar pensant, però quan se tenen 50 o més de 50, com funciona el desig en aquests personatges? Com funciona el desig? Mira, perquè també crec que ahir tu reivindiques el 50. Sí, el desig, la il·lusió, les ganes de fer coses no ens han de deixar mai, perquè sempre és més tard del que ens pensem. Víctor Hugo deia una frase que em sembla sensacional, que hauria pagat molts diners perquè se m'hagués acudit a mi, que deia que els 40 anys, els 40, són l'edat madura de la joventut. I els 50 són la joventut de l'edat madura. És a dir, comencem una etapa on tenim més experiència, on sabem gestionar les emocions. És una novel·la on els dos personatges, com hem fet tots des que tenim ús de raó fins que ens morim, intentem aprendre a gestionar les emocions. No? Allò que ells dos es coneixen fent un treball sobre Frankenstein a la Facultat de Traducció i Interpretació. Per què Frankenstein? Que també té molta emoció, Frankenstein. Té molt, per això. El monstre li fa un retret al científic, al Victor Frankenstein, que li diu... escolta, gràcies, tu em vas crear, molt bé, tu em vas donar emocions, molt bé, i llavors li fa el retret al final de la novel·la. Però tu no em vas dir com gestionar aquestes emocions. I això és el que aprenen a fer els personatges i el que al capdavall aprenem a fer tots a la vida. Quim, Laura, tres moments de la vida, i deixa pregunta que deixem als lectors. És possible l'amistat entre un home i una dona? Deixarem que ho responguin ells. Nosaltres, doncs, haver-vos un plaer gràcies, haver conversat amb tu i visitar esta Fira del Llibre de València, si és cert, des de bé. Molt d'èxit en la novel·la i segona edició pronta, m'imagino. Bueno, en vam fer una tan llarga, la primera, que eren de 40.000 exemplars, que la segona, ara després de Sant Jordi, començarà, sí. Bueno, molt d'èxit. Gràcies, Manolo.